un objecte que no té cap valor, que és una, un símbol, una, un, a la millor un trosset de fusta, però aquella, aquella trosset de fusta té que veure amb la història d'aquella família, i en canvi se l'han portat l'aigua. Fotos de menys de 16 anys no en tinc. Tots ens vam quedar sense aquests records, no? que amb el temps és quan li dones més valor. Tener una fotografía o este tipo de recuerdos, te gusta mantenerlos, claro. Son parte de tu propia vida, ¿no? Los que te mantienen como tú eres. És un fragment de la història d'una família que ha desaparegut.